de la Gran Orquestra Rumbera, el segon assaig consistirà en que quan el superdirector, que sóc jo, aixequi les mans, quan jo aixequi les mans, tots tocareu el vostre instrument a tope de volum. I vosaltres fareu palmes a tope. Esteu a punt? Preparats? Preparats? Que no m'has vist bé? Que no? És que no em veia bé. No passa res, és un error, no té qualsevol. No us torneu a equivocar!